Bon dia, soc la Magda de la biblioteca i avui, a partir de temps per temps, us explicaré què és i com funciona eBiblio. eBiblio és una plataforma virtual a partir de la qual us podeu descarregar al vostre ordinador, a la vostra tauleta, al vostre telèfon mòbil, llibres, música, audiollibres, diaris, revistes i audiovisuals. I què cal per utilitzar el servei? Doncs només que vosaltres tingueu el carnet de la biblioteca. Si ja el teniu, podríem tirar endavant. Si no el teniu, us explico en un moment com obtenir un codi d'usuari temporal que us serveix durant 3 mesos. Per tant, ens posem aquí on diu Google, posem eBiblio i anem a parar aquesta pàgina. Aquí ens explicarà les coses de l'eBiblio. Si nosaltres cliquem avall, veieu, diu si no tinc carnet de la biblioteca i ens surt un formulari. Hem d'omplir aquest formulari i sobretot posar-hi el nostre correu electrònic perquè és el lligam entre el carnet de la biblioteca i el carnet de l'eBiblio. Si no el teniu, sortiu un moment, us en feu un i torneu a entrar un altre cop aquí. Un cop hagueu enviat aquestes dades, se us retornarà un número. Aquest número serà el vostre codi d'usuari. Aquest codi d'usuari, juntament amb la contrasenya, serà el que us farà falta per entrar a eBiblio. I quina és la contrasenya? Doncs mireu, com que nosaltres hem entrat per a l'ADI, que és el sistema de catàleg de la biblioteca, heu de posar la vostra data de naixement en aquest format. Per exemple, si heu nascut l'1 de gener de 1986, hi posaríeu 01/01/1986, sense cap separació. I això seria el lligam per poder entrar. I com funciona? Mireu, si vosaltres voleu llegir a l'ordinador, amb aquesta mateixa pàgina aneu a l'esquerra i veieu aquí on diu instal·lació d'Adobe. Doncs cliqueu aquí i se us descarrega un petit programa a l'ordinador que és el que us permetrà accedir a eBiblio a l'ordinador. Si en canvi voleu utilitzar-lo a la tauleta, simplement aneu a les aplicacions de Google Play i us descarregueu la de l'eBiblio. I passa exactament el mateix. La gran avantatge és que podeu començar a llegir un llibre a l'ordinador i continuar-lo allà on vau acabar a la tauleta. I com funciona eBiblio? Mireu, jo ara aquí he entrat a la mateixa pàgina que érem abans, he entrat per al meu compte i he posat les meves dades. Aquí podeu entrar-hi i veieu a l'esquerra hi ha totes les matèries que podeu utilitzar per buscar el vostre llibre. El llibre pot ser d'arts, pot ser de ficció, novel·les, poden ser audiovisuals, pel·lícules, audiollibres. Suposem que volem anar allà a llegir un llibre de ficció. De quin tema? Doncs clàssic, per exemple. I de clàssic ens en ofereixen 209 llibres. Veieu? Si volem llegir El castell d'en Kafka, diu prestar. Cliquem aquí i automàticament se'ns descarrega el llibre al nostre accés a la biblioteca. Si en canvi volguéssim llegir Frankenstein de la Mary Shelley, veieu que diu reservar. Doncs vol dir que el podem reservar en aquest moment perquè el té una altra persona. A la que el tingui, si nosaltres el reservem, a la que aquesta persona l'hagi retornat, ens arriba un correu electrònic al nostre dient-nos que ja podem venir aquí i descarregar-nos el llibre. Si mentrestant volem saber si ens interessa o no, podem anar aquí on diu vista prèvia, cliquem i ens sortirà les primeres capítols, normalment un capítol i la portada del llibre. Veieu aquí a la dreta aquesta fletxeta ens permet passar pàgina. Anem passant pàgina fins que ens surti el començament del llibre, el primer capítol. Aquí el tenim, veieu? Veieu que aquest llibre està en anglès? Per tant, ja veiem que en tot cas hem de buscar una altra versió, si és que no llegim perfectament l'anglès. D'acord? Bé, això és tot. Ja es veieu que no hi ha massa dificultat per entendre-ho. De totes maneres, si tinguéssiu qualsevol problema, qualsevol necessitat de més ajuda, ens podeu posar contacte amb mi a través de la Mercè Sayol, el número 93 851 50 22, o també el telèfon de la biblioteca, 93 851 14 86.
La biblioteca obre a partir del dia 28, per tant, a partir d'aquesta data podríeu trucar directament allà. D'acord, moltes gràcies per tot. Adéu-siau.